Saludar els membres de la taula, el Joan Vizcarri, vicerector d'Activitats Culturals i Projecció Universitària de la Universitat de Lleida, l'Àngel Santa, directora de la col·lecció en què pertany aquest llibre que avui presentem, El fil d'Ariadna, en Pere Rovira, poeta, i sobretot el Carlos Rizos, autor del llibre. Jo sempre he dit que la col·lecció ha estat possible gràcies a la generositat dels autors, perquè molts autors, si vosaltres veieu el que hi ha darrere del llibre, les dues últimes planes i la gent que ha publicat amb ella, doncs hi ha noms molt rellevants que haguessin pogut publicar qualsevol editorial. Estic content d'estar aquí perquè presentant aquest llibre del Carlos Rizos, que és un d'aquells alumnes que et deixen bon record per la seva vàlua intel·lectual i per la seva cordialitat i la seva discreció, i també perquè aquest llibre que publica és un llibre sobre Bécquer, que és un poeta que a mi sempre m'ha agradat i sempre he estimat. Potser vaig començar coneixent-lo d'aquesta manera cursi, que pot semblar de vegades mal llegit. I a poc el vaig anar coneixent millor. Fixeu-vos que el llibre es diu De la hija del poeta a les filles del poeta, és el subtítol. Les filles del poeta, doncs ja el Pere ja ha avançat que és la traducció de les rimes al català. Però La hija del poeta és el títol d'aquesta obra de teatre, aquesta primera obra de teatre, perquè de fet és el primer text teatral que coneixem de Bécquer. Després farà les següents Zarzuelas,